Va proposar la Sara, l'actriu que ella li agradaria fer això, després ens vam animar els tres a fer de personatges també, vam dir ambientem-ho tot aquí en el carrer, al Rodamont, tot el rotllo aquest de cartrons, de brut, de papers de diaris, de trastos, perquè tot està fet amb trastos, i després a partir d'aquí, com que jo originalment tenia una idea d'estar fent alguna cosa a l'escenari, creant o pintant o fent alguna cosa, vaig dir, doncs mira, faré una escultura amb els trastos que ens trobem al carrer. I bueno, ha vingut una mica de tot això, i per això el Minotaure és també per la simbologia de l'espriu i així, i és això, és una mica portar tot el món de l'espriu i la simbologia en el món aquest de carrer, de brossa, d'escombraries, de merda, de trastos, bàsicament. Dintre ja d'aquest món de rodamons i de carrer, doncs tenim sembla que no, però el fet que sigui una flautista i que hi hagi l'ocellet i així ens va ajudar molt, perquè amb l'espriu sempre hi ha la idea de les ales com a símbol de mort, això com no sé, un corp o un buitre o el que sigui que sempre està rondant per allà dalt, i d'alguna manera doncs hi ha aquesta simbologia també amb lo de les ales, la gàbia, el carro també, no sé com, però també és una mica una gàbia, i tu també aquests fils que pengen del sostre és d'una banda, a més és una altra, la nostra gàbia, però a més és aquest món de titelles, que al final a la pròpia Esperanceta agafa una titella d'ella mateixa o de la simbologia simbòlicament que és ella mateixa, i tenim aquests fils que nosaltres també som titelles així esperpèntiques voltant pel nostre món. I finalment això, el Minotaure que està aquí al mig, que sempre està allà, vull dir, des de canta al públic, des de tota l'estona està aquí, i el veus i és allà, que és l'obsessió de l'espriu, que sempre hi ha l'amor, sempre hi ha l'amor a darrere, és inevitable, incert o el que vulguis, però sempre està allà al final, i estava allà darrere, i era una mica això, el Minotaure com a símbol de la mort. I també una mica el del laberint, però això ja és una cosa que havia creat ell, laberint, Minotaure, mort. Jo faig teatre i tenia un company que fa dansa i va fer un espectacle que ell ballava, i em va dir per què no vens a pintar, i vam fer un espectacle de barrejar pintura amb dansa. Això ho va veure en Pipes, en Joan, que és un dels coordinadors, i em va venir un dia a buscar-me i em va dir, ostres, no t'interessaria fer-ho i tal i qual, que tu pots fer el que vulguis, això que deia abans o pinta o fes alguna cosa, tu fes, vull dir, crea el que vulguis. I llavors doncs això, ens vam anar reunint i ha sortit d'aquesta cosa, però va venir de que jo personalment també pinto i faig coses d'aquestes artístiques, i va venir una mica d'això, d'un espectacle que havia fet abans.